mateix, vaig presentar pels Five Senses en el concurs del Renegade del passat mes de maig. Començarem amb la part A, amb la dreta, davant, darrere, mitja, mitja. Amb la dreta, patada, bruix, piquem, obrim, tanquem, obrim, temps. Farem amb l'esquerra, roc, step, roc, step, roc, step, roc. I amb l'esquerra farem una patada, piquem, obrim, tanquem. Seguirem amb l'esquerra, amb la dreta, perdó. 1, 2, girem. Segons la fulla de ball, ajuntem i farem pas, loop, pas. Pas, loop, pas, esquerra, pas, loop, pas. Amb la dreta, patada, patada, roc, coaster, step, roc, step, patada, creuem, obrim, obrim, creuem, roc, step amb efecte, punta mitja, punta mitja. Tornem. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, bé. Farem roc, step, escap, girarem mitja volta i farem roc, step. I això ho repetim una altra vegada. Roc, step, escap, girem, roc, step i una altra vegada. Roc, step, escap, roc, step. A la quarta vegada només farem roc, step i un slide endavant amb la dreta, slide i piquem. Fem-ho tot sencer. Roc, step, escap i roc, step. Roc, step, escap i roc, step. Roc, step, escap i roc, step. Roc, step, slide i piquem. Veureu que hi ha un moment a la seqüència que hi ha un paron. S'ha de comptar fins a 2. 1, 2 i tornarem a començar. I ja està, no? I al final, que és després de l'slide que fem, farem un slide cap enrere amb la dreta, slide, i ajuntem. I s'acaba. Bones.